més, les portes de Llíria s'obren al món sencer gràcies a la seva presència en Fitur, una Llíria que passeja amb orgull el seu nomenament per la UNESCO com a ciutat creativa de la música. Llíria és una ciutat turística, som l'única ciutat creativa de la música de l'estat espanyol i per tant nosaltres tenim més de 2.000 anys d'història en patrimoni i per supost també tenim música. La ciutat de la música concedeix als seus visitants un entorn únic per a gaudir de la música amb la banda primitiva de Llíria o la Unió Musical, totes dues bandes amb gran prestigi internacional. Enguany hem vingut a promocionar també tots els festivals de música que fem als nostres monuments, que són monuments nacionals. Tenim festivals que són alguns molt multitudinaris per a un públic més en general i altres festivals són molt més íntims. Per exemple, tenim l'EME, que és de música antiga. Això ens congreguem a 150 persones en l'entorn de l'Església de la Sang, que és un entorn idíl·lic, no? Monument nacional des de l'any 1919. Per tant, la idea és que la gent que tinga apreci per la cultura, la gent que tinga ganes de descobrir el seu territori i el seu patrimoni, vinga a Llíria per gaudir de la música i del patrimoni. La música és un gran atractiu per al turisme i així ho ha destacat Llíria en Fitur. No obstant això, els amants de la cultura també poden desplaçar-se fins a Llíria per a descobrir les seues rutes defensives, plenes de trinxeres i refugis bèl·lics, per fer ecoturisme i gaudir de les festes immaterials amb un bo esmorzaret llirià. A més, els que cerquen el passat arqueològic a Llíria trobaran un lloc únic per a trobar restes de la història mil·lenària del Camp de Túria, perquè la cultura brolla per cada lloc edetà. Estem fent durant tot l'any diferents festivals de música clàssica, música antiga, música moderna. Per tant, convidem a tot el món que vinga a Llíria, a conèixer Llíria i a disfrutar i a gaudir d'un concert en un entorn inolvidable. Gaudís de la música, gaudís-la en un paisatge insuperable. Turisme a Llíria, una sinfonia de cultures.